Bé, doncs, amigues, amics, la Balma, avui hem viatjat al Vendrell. La Balma des de Canal Calafell, temes de Calafell, temes de Segur, però també alguns temes comarcals, com hem fet més d'alguna ocasió. I avui que millor que vindre al Vendrell, perquè val la pena, som a la seu dels Pastorets del Vendrell, perquè comencen ja tot just, quan acaba Nadal, i com dèiem en la nostra promoció, les seves representacions per aquest any 2019, perquè jo alguna vegada encara se m'escapa, Pep, 2018. El Pep Bargalló, penso que per la gent de Calafell, del Vendrell ja no ho dic, però per tot arreu és un home conegudíssim, popular, que no sobren presentacions, Pep, perquè tu ets un home universal i que portes molts anys moment amb el tema de les cultures i moltes més coses, eh? Pastorets del Vendrell, que és el tema que ens interessa avui. Pep, que ets el president dels Pastorets, des de quan portes la presència? Són uns 40 anys, deu fer. 40 anys de president. Sí, és que dic, ho vol fer, tu. Realment ets vitalici, quasi. No, el que passa, a veure, de gent n'hi ha, perquè els Pastorets som una colla que som més de 160, d'una entitat que ratllem els 900 socis, però el que passa que, clar, tirar el carro i en trobes de gent d'aquells que diu, escolta, qualsevol cosa que necessitis a mi em tens, no? Ara, a l'hora de fer president, perquè no tan sols fem Pastorets, sinó que fem activitat durant tot l'any, per això el nostre eslògan és tot l'any fent cultura, clar, costa trobar gent, tenim una junta i tal, però, doncs, això perquè la gent cregui en mi és que ho devem fer bé. Home, i si ho fas bé, no cal tocar-ho. Sempre he pensat allò, si una persona o una cosa està bé, per què l'has de tocar? Deies que tot l'any feu cultura perquè els Pastorets de Vendrell, ara en parlem en seguida a fons dels Pastorets, feu moltes més coses. Els armats, arriba la festa de la bicicleta, arriba el carnaval, cavalcada de Reis, i en deixo alguna cosa, potser encara, no? Fem personatges d'animació infantil, que sortim amb la cavalcada de Reis, com dius, tenim un grup de caminadors, el Xinutxano, tenim un grup de... un grup tombairots, que en diem, que la gent s'apuntarem a veure teatre, doncs, arreu, doncs, amb el tocant la porta, les entrades tretes i tal, per promocionar el teatre, que no pot venir, doncs, al Vendrell per motiu, doncs, d'infraestructura o del que sigui. I doncs amb això també hi ha moviment i doncs el que convingui. Que no pareu. Bé, doncs seguim. Doncs ja coneixem que els Pastorets són aquest grapat d'activitats. Pep Bargalló, llegeixo. Els Pastorets del Vendrell han tornat als seus orígens. Què vol dir això? Què heu canviat? Això vol dir que durant uns anys, últimament, estàvem fent els Pastorets de Folk i Torres, sobradament coneguts arreu de Catalunya, pràcticament el 90% de llocs que fan Pastorets fan Folk i Torres, i nosaltres en fèiem uns d'un tal mossèn Rossem Fortunet, del qual aquest senyor era un capellà de Figueres, i doncs només hi havia dos o tres llocs que se'n feia. Figueres, em sembla que era per allà Castelldefels, i nosaltres, no? I ara, des de l'any passat, i aquest any, doncs tornem a fer aquest del Fortunet, una part, perquè la nostra part doncs també hi ha una part bíblica, hi ha un tros del poema Nadal d'en Segarra, hi ha el tema també del pessebre de Pau Casals, vull dir, és tot un... tot un popurri, però d'alguna manera que ben lligat doncs, fa uns Pastorets totalment diferents i inèdits. No? El que ve aquí al Vendrell a veure'ls no els veurà en un altre lloc. Pastorets del Vendrell, ens consta que a part de la gent del Baix Penedès, del Tarragonès, us ve gent d'arreu de Catalunya i potser de més enllà i tot, no? Sí, ens va venir. Fins i tot ens ha vingut gent d'Andorra, també. Andorra també en fan de Pastorets, eh? Sí. També ens ha vingut gent d'Andorra i molta gent, doncs, de pràcticament d'arreu de Catalunya. Bé, els Pastorets que, com dèiem també a la promo, d'entrada, ho feu sempre quan acaba el Nadal. I molta gent es pregunta per què no el fan els Pastorets en els dies nadalencs i ho feu sempre després. A veure, un dels problemes que tindríem si ho féssim abans, que no ho podem fer, és que nosaltres per poder portar tot el nostre tinglado que tenim per muntar els Pastorets, tot el material que tenim i tal, nosaltres necessitem un mes per instal·lar-ho tot al Teatre Àngel Guimarà. No? Uh-huh. I el Teatre Àngel Guimarà, evidentment, té la seva vida pròpia, i clar, allà fan teatre, fan concerts, teatre per cada any infantil, les dates de Nadal i tal, i llavors nosaltres quan entrem al teatre ja no hi ha d'haver res més al darrere, perquè nosaltres, en fi, tota la infraestructura que muntem, doncs ja pràcticament no t'hi pot fer una invasió del teatre, eh? Invasió del teatre total, no? I llavors, doncs, una és aquesta. I l'altra és que per tradició sempre s'ha fet després, perquè es va intentar fins i tot de fer-ho per les dates de Nadal i cap d'any, però com que fem més dies, fem pràcticament 4 o 5 dies, la gent no venia perquè deia, ja podem venir després, i per Nadal ens aixequem a les 5 de la tarda o a les 6 de la taula, i per Sant Esteve també, cap d'any també, i anirem després quan s'acabin festes. I al final ho vam deixar de fer. Perquè a més de tenir una cosa, no tan sols la gent que ve als Pastorets, la gent que col·labora amb els Pastorets, que rellem les 160 persones, a quarts de 4 a les 4 han de ser allà. I llavors, clar, això és molt bé, ho hem de fer per Nadal, però tu vindràs, no, jo vindré un altre dia, nosaltres també. Inclús tinc entès que hi ha papers que ja teniu doble inclús intèrpret, no? Sí, la majoria de papers
no diria principal, sinó d'aquests doncs, que tenen més paper, estan doblats. No és que hi hagi un recanvi per si hi ha algun problema d'enfermetat o alguna cosa, sinó que dos dies ho fa un i dos dies ho fa un altre. Uh-huh. És a dir, una persona pot venir dos dies a Pastorets i veure els personatges diferents, no veure els mateixos personatges. L'obra, evidentment, és la mateixa, però els personatges poden ser diferents. Comencem aquest diumenge, dia 13, a les 6 de la tarda? 5 de la tarda. 5 de la tarda. El teatre fantàstic, ens el primer, aquest teatre és una autèntica passada, que realment... Jo recordo quan vau estar amb el tema de les obres de la Lira, que es feia al nou teatre, que ho vau fer a l'antiga... On casal familiar. El casal familiar, eh? Potser va ser retrobar-se una mica amb els orígens. Sí, el que passa és que teníem que decidir on anar, que el teatre petitet, acostumats a anar nosaltres doncs, amb el gran escenari que també tenia la Lira i que havia tingut el Teatre Vicemar de Comarruga, anar amb aquell escenari petit, típic de... La majoria de pastorets fan amb escenaris com el casal, eh? Sí, doncs sí. Centres catòlics, casals catòlics, sí, sí, i tal. Però o fèiem això, o si nosaltres pensàvem si estem un parell d'anys sense fer pastorets, això pot ser que es perdi. Fem-ho com puguem i doncs hem de fer pastorets. I el casal sempre els estarem molt agraïts de la deferència que ens van tenir, doncs, de dir, aquí teniu les instal·lacions, feu el que vulgueu. Diumenges 13, 20, 27 i el primer diumenge de febrer. És correcte, això. Que coincidiu amb la Ciutadana del Vendrell. A la Ciutadana del Vendrell. Ho lieu tot, això, eh? La Ciutadana del matí i la tarda, doncs, pastorets. I així també molta gent aprofita, doncs, al matí per vindre a menjar el Ciutadana del Vendrell. No entrarem ara amb la polèmica famosa de quin és el millor del món. Això ja ho discuteixen els gastrònoms, oi? Ja sabem quin és, però cal. Bé, Pep, doncs realment són uns pastorets. Tu ens comentaves també la molta gent que hi ha. Quants sou en total, en deies? En total uns 160. 160. Que passa que n'hi ha tants que es veuen com que no es veuen, eh? Perquè clar, de tramoies sols sembla que n'hi ha 20. Hi ha tramoia, hi ha maquilladores, de postissos, efectes especials, so, luminotècnia, atrezzo, vull dir, clar, vestuari, tot això porta una moguda de gent impressionant, no? Impressionant. I... amb els darrers anys sempre aneu omplint les sessions, ve molta gent, com està això? Com està? Van venint. El que passa és que hi ha gent que diu, va, ja l'he vist aquest any, tornaré l'altre, el que va venir fa dos o tres anys que va veure amb Foc i Torres, que et deia, ara és totalment diferent. L'any passat ho vam fer, enguany fem els mateixos de l'any passat, però hi ha algun petit canvi que fins i tot hem introduït amb el pròleg, dues figures del Vendrell rellevants, que és en Carles Casals i en Pau Casals, sí, surten en el pròleg. Molt bé. Perquè la història dels pastorets més llunyana que hem trobat és el 1883, que ja es feien pastorets aquí al Vendrell, i que en Pau Casals sortia de dimoni, carà, i en Carles Casals va fer la música d'aquests pastorets, no? Llavors, és una biografia d'en Casals, de l'Elisabet de Fàbregas. I l'incorporeu ara amb aquesta. I aquest tros d'aquesta biografia que posa que en Pau Casals sortia de casa seva i per sota l'abric li sortia la cua i tal, per això sembla ser que no hi havia camarinos en aquelles èpoques, la gent es canviava a casa. A casa i davant canviats. Doncs llavors aquest tros d'en Carles Casals amb la partitura de la música i els pastorcillos en Belén i el Pau Casals i tal, doncs el fem sortir amb un decolet que vam estrenar l'any passat, que és un racó típic d'aquí al Vendrell, no qualsevol bosc, no qualsevol poble, és un racó típic d'aquí al Vendrell. Doncs sortiran en Pau Casals i en Carles Casals. Representarem en Pau Casals i en Carles Casals. Hi ha una cosa que no vull oblidar, els pastorets infantils, que no en parlem. I enguany el feu també, jo recordo que els pastorets infantils, tu en rectificaràs, es feien sempre abans de començar els pastorets, dia, oi? Dia, i ara sí. Veig que es fa el tercer diumenge que es fa. El dissabte. El dia abans. Això van començar l'any passat. Perquè si no llavors fèiem el primer dia, fèiem els infantils i després ens allargàvem molt amb els grans, no? I llavors vam provar l'any passat a veure què passaria si ho féssim un dissabte a quarts de nou del vespre. Va quedar que l'endemà no ha d'anar a col·legi, per tant doncs, es pot llevar més tard i fer el que sigui. I va funcionar, i aleshores aquest any en tornem a fer. Això dels pastorets infantils va ser una cosa que vam dir, provem-ho fa uns 15 o 16 anys, perquè teníem molta canalla i clar, doncs, tothom vol que surti, no podia sortir tothom al poble. No? Llavors vam dir, fem uns pastorets infantils, a veure què passa, i que a més sigui la pedrera dels pastorets del Vendrell. No? I doncs mira, començant així en broma, provem a veure què passa amb els infantils, ja fa 15 o 16 anys. I la pedrera, no tots els que voldríem, però en realitat aquest any hi ha molts personatges, l'any passat també, que són gent que han sortit dels pastorets infantils. Que estan fent papers rellevants, no importants, que tothom és important. Tant tothom, des del que fa el primer paper, com l'acomodador, que podria ser l'última persona per dir d'alguna manera, o jo que estic allà de relacions públiques. Tots són importants. I doncs aquest any amb els pastorets del Vendrell, amb els grans, hi ha incorporació de bastanta canalla que han pujat dels infantils. Podem parlar de que és una tradició que vagi de pares, nets, fins als nens i nenes que venen ara, avui en dia, la majoria són que venen d'actors antics o són nens nous que venen? Hi ha de tot.
hi ha tot. Per exemple, hi ha una família que ja ha tres generacions dalt de l'escenari, com hi ha gent nova que surten, com hi ha gent doncs, que fa anys, des del primer any, potser des de l'any 66 que surten, que encara col·laboren, n'hi ha que han deixat de sortir i l'any passat es van tornar a apuntar al carro que es diu. Vull dir, tenim de tot, tenim de tota la vida, de nous, que van deixar una temporada i han tornat, gent que ha plegat l'any passat o plegat aquest any, que potser tornarà d'aquí uns anys, vull dir, és un flux de gent, és un continu d'entrar i sortir, doncs, gent dels Pastorets. Sou realment els Pastorets del Baix Penedès, perquè home, sí que se'n fan alguns en un poble de la comarca, però realment a Calafell, qui jo sàpiga, de Pastorets no. Cunit, em sembla que tampoc, no? No. Cap a l'interior, no ho sé, tu sabràs si hi ha algun lloc que es faci. Pràcticament molt poc, eh? El Baix Penedès es havia fet a Llorenç, sembla que no se'n fan lloc més, a Cubelles se'n fan. A Cubelles són els Pastorets, Garraf, És el Garraf, exacte. Però doncs no massa, ni ell, inclús a nivell de totes les comarques tarragonines, tampoc no massa llocs, eh? Això es porta més cap a la zona del Bages, aquesta zona es porta molt els Pastorets. El meu poble, Vilanova, sí. Vilanova també fan, sí, l'estil cul. El Cercle Catòlic, sí. Que el fan també gent, bueno, que tota la vida quasi sona, on mirava una representació per la televisió a Vilanova i realment veus actors que dius, ostres, tota la vida, si com els anava a veure ja hi eren, no? Doncs encara es mantenen. Però són molt diferents els vostres, una història més amateur. Sí, són uns Pastorets que nosaltres intentem professionalitzar-lo, entre cometes, al màxim. És a dir, no és allò que massa que fan pobre canalla, no. És a dir, del moment que una persona ve allà i paga una entrada per veure doncs, els Pastorets o per veure el que sigui, allò ha de ser digníssim. No allò, doncs, ah, són uns aficionats, uns amateurs, massa que fan... No, vull dir, s'ha de fer bé. No podem presentar, i per això nosaltres diem, fem tot un espectacle, que és veritat, perquè hi ha molts efectes especials, molta lluminotècnia, molts canvis de decorats, moltes transparències, i un munt de coses que són realment uns Pastorets, doncs, no diria els millors ni els pitjors, diferents de tots els que es fan, però realment estem en un nivell que podríem dir que són dels que som... Bueno, que marqueu diferència, que és molt important. Molta diferència, sí. Molt bé, Pep, doncs t'agraïm moltíssim, simplement, això sí que és important per a la gent que ens segueixi, perquè és clar, la nostra senyal, avui dia amb les noves tecnologies, es poden veure des que sou al punt de Catalunya, de tot arreu, no? Qui vulgui venir, què ha de fer? Venir, però realment cal trucar abans, cal fer reserva. Si vol reservar l'entrada, es pot reservar, si em permets, hi ha un telèfon que és el 977-66-2993, 662993, pot fer per correu electrònic, info@pastoretsdelvendrell.cat, o si no, presentar-se doncs, al teatre doncs, a les 4 de la tarda, a partir de les 4, que és els dies que has dit, el 13, el 20 i el 27 de gener i el 3 de febrer, i doncs llavors agafar l'entrada allà pel millor, recomanable, reservar. Hi ha descomptes per grups, i si és un grup de jubilats encara hi ha més descompte, aparcament d'autocar davant mateix de la porta i aparcament de cotxe a 50 metres. Vull dir que no hi ha cap problema ni d'aparcament, que és el principal, no? Que hi ha la gent, escolta, i aparcar, potser hem d'anar a aparcar a tres quarts lluny. No, no, a 2 minuts del teatre. I val la pena venir, eh? Jo, sobretot la gent de la comarca, que la gent va per aquí i per allà i autocars amunt i avall a veure coses i el que tenim aquí al costat i a vegades doncs no... Jo ho recomano, jo d'on fer, perquè vinc moltes vegades, tu ja ho saps, recomano que vinguin a veure els Pastorets Infantils del Vendrell, que són els Pastorets de Catalunya. Exacte. Això tornem una mica a la pregunta d'abans, que sou un referent i marqueu diferència. I en guany, doncs, que tornen als seus orígens, caldrà veure-ho. Sí, sí. Jo crec que la gent que vingui ens sortirà convençuda que realment fem una gran obra. Pep Bargalló, president dels Pastorets. Enhorabona, gràcies i que vagi tot molt bé aquest any. Gràcies a vosaltres.